potser la diferència que tenim en mediació penal és que aquestes persones que han viscut un conflicte al mateix temps també estan relacionades amb el que és la comissió d'un delicte. Igual que la resta de mediacions, en el sentit que té els mateixos principis, que són tres: la voluntarietat, la confidencialitat i la imparcialitat del mediador. Tanmateix, com que el marc és diferent, estem en un context penal, de justícia, però en el fons es tracta d'obrir un canal de comunicació entre persones que han tingut un problema, un conflicte. És un procés mitjançant el qual infractor i víctima troben un espai on poden parlar i dialogar sobre un dany que s'ha produït. És un instrument que permet la reparació del dany a la víctima produït per un delicte. En aquests moments estem treballant amb el que són judicis de delictes lleus i la major part del que ens arriba són aquells delictes contra la llibertat. També tractem molts temes de lesions, patrimoni i d'altres. L'any 2016, el 40% dels casos que ens van arribar a mediació van ser per delictes contra el patrimoni, incloent des de furts, robatoris amb força o robatoris amb violència. Al voltant del 30% no hi arribava, van ser relacionats amb lesions, lesions entre iguals o lesions també dintre de l'àmbit familiar. Sobre el 10% van ser contra la llibertat, estem parlant d'amenaces, per exemple, i al voltant d'un 11% van ser contra la seguretat col·lectiva, bé contra la seguretat del trànsit, conducció temerària, o bé contra la salut pública. Jo crec que el que ofereix és un espai més personal, més privat, i on les parts tenen la paraula i el poder de decidir de què volen parlar. En la justícia ordinària el que tracta és de buscar un culpable, és a dir, qui ha fet el delicte i quina pena mereix. En canvi, la justícia restaurativa, el seu objectiu és restaurar, tal com diu la paraula, és a dir, buscar que les parts implicades en un procés penal hi puguin sortir guanyant. En els processos de justícia restaurativa, el fet de que les parts puguin decidir quina és la solució més adequada en el seu cas particular sol deixar satisfets amb una part i amb una altra. La conciliació es pot fer de diferents maneres, on infractor i víctima poden veure's i l'infractor pot disculpar-se i la víctima acceptar aquestes disculpes. I en aquells casos on les víctimes o no volen tenir un contacte directe amb l'infractor, però sí volen una comunicació, també se'ls pot donar l'opció de que puguin rebre aquesta comunicació mitjançant un escrit adreçat del menor cap a aquesta víctima. La mediació penal és un dret de la víctima i ella és qui determina si li serveix o no li serveix. La protecció de la víctima és absoluta i al revés, no parlaria de protecció, sinó benefici per la víctima. Jo crec que sí que protegeix suficientment a les víctimes. El mediador ha de fer un estudi de veure quin és el moment adequat perquè víctima i infractor puguin trobar-se i es pugui fer efectiva aquesta reparació. Mai un mediador proposarà una mediació amb una víctima que ell consideri que hi ha possibilitats de que es torni a ser revictimitzades. La reparació a la víctima es produeix directament per part de l'infractor quan hi ha una acceptació de la víctima per participar-hi. Pot ser de molts diferents tipus, pot ser una reparació econòmica, pot ser una reparació moral, emocional. I en canvi, si la víctima decideix no participar en el procés de mediació, la llei de menors, la 5/2000, permet que un menor infractor pugui realitzar una reparació que no sigui a la víctima, sinó que sigui social, una reparació substitutòria, com pot ser doncs, participar en endreçar alguna biblioteca del seu barri, participar en algun recurs comunitari del seu barri. A veure, aquesta prohibició, que de fet arranca de la Llei de Protecció Integral de la Dona de 2004, té un sentit, i el seu sentit és que la mediació pressuposa un equilibri de les parts i en violència de gènere se suposa que no hi ha aquest equilibri.
El que passa que a nosaltres no ens agradaria que fos un tema tan restrictiu, sinó que deixaríem més en la funció del mediador poder valorar si realment aquest desequilibri de poder que, amb el que no es pot treballar en mediació, el mediador pot ajudar a revertir-lo, pot empoderar la part i pot permetre que les condicions de mediació siguin favorables perquè es doni el procés.